que és l'alcalde, ha votat a favor d'aquesta extinció de contracte, quan va en contra dels interessos de desenvolupar l'activitat econòmica en el propi Port de Sagunt, que és una cosa que des de Compromís estem denunciant des de fa temps i és una major capacitat de gestió del Port de Sagunt perquè sempre som, diguem, subsidiaris d'allò que l'autoritat portuària de València envia a Sagunt. Envia els granels sòlids, que és les substàncies més perilloses, envia també la regasificadora, que és el que més risc té, i Sagunt ni pot opinar apenas dels usos que se fan en el seu port. Des de Compromís hem presentat una demanda a Fiscalia perquè entenem que en el port de València les anomalies no s'acaben mai. En concret, nosaltres hem detectat anomalies en el primer terme en la construcció del que s'anomena port d'Astilleros, que hauria d'haver sigut l'accés al port en els dies que se celebrava la Fórmula 1. Ahir, l'empresa Valmor, que era qui hauria d'haver assumit el 50% de les anualitats d'amortització d'aquesta obra, només ha pagat 2 anys. I ha sigut l'empresa Societat Parques Temàticos de la Comunitat Valenciana i la pròpia Generalitat, quan ja ha comprat Valmor, qui s'ha fet càrrec d'uns diners que hauria de fer ús l'empresa privada. I en el segon terme trobem irregularitats molt destacades en la Fundació Port de València. Pel que fa al que cobren els empleats, que s'ha disparat el cost per empleat d'una manera absolutament escandalosa, i després en el lloguer que la pròpia Fundació li paga a l'autoritat portuària, que també té unes oscil·lacions brutals, que poden oscil·lar entre pagar un any 100.000 euros i a l'any següent 400.000. Entenem que totes aquestes anomalies s'havien de posar en coneixement de la Fiscalia i això és el que Compromís, a través de les preguntes que havíem fet al Ministeri, hem fet. Posem en coneixement de Fiscalia aquestes irregularitats per tal que la Fiscalia determini si s'ha comès delicte en l'ús dels diners públics. Des de Compromís per Sagunt hem posat en coneixement de Fiscalia l'extinció d'una concessió en el Port de Sagunt perquè entenem que l'autoritat portuària ha actuat més en funció dels interessos de la concessionària i de l'interès privat que no de l'interès públic. Es tracta de la concessió de Sagunt Bulk Terminal, participada al 50% per SIES, que hem de recordar que està investigada en aquests moments per la Fiscalia, i al 50% per Tarragona Port Services. Aquesta concessió tenia l'obligació de desenvolupar el granell de sòlids al costat de la regasificadora en el Port de Sagunt. Aquesta concessió tenia una part que era la inversió que tenia que fer front l'autoritat portuària de València, que eren de 31 milions, i després la inversió que tenia que fer front la concessionària, que era del voltant de 61 milions d'euros. Quan aquesta concessió s'adjudica en 2007, i quan arriba 2011, que és quan l'autoritat portuària de València acaba les obres, s'extingeix el contracte. S'extingeix el contracte en base a un suposat informe de l'Agència d'Energia que diu que la regasificadora necessita un cinquè tanc i que, per tant, l'autoritat portuària considera que ha de deixar d'operar en graners i ha de deixar l'espai disponible per a la regasificadora. En el mateix any, el propi Ministeri d'Energia diu que no fa falta més ampliacions energètiques, però el que fa l'autoritat portuària de València és perdonar-li a aquesta concessionària, diguem, l'obligació d'explotar els granels sòlids i li perdona els 61 milions de l'explotació, de la inversió que tenia que fer càrrec, els 20 milions de lo que suposaria l'explotació i fins i tot li perdona la garantia del que s'havia acordat fins a aquest moment. I, a més d'això, el que fa és deixar aquest moll sense ningun tipus d'operativitat, sense no buscar noves concessionàries i, evidentment, ha gastat 31 milions de tot l'erari públic per a fer un moll que actualment ningú usa. De tal manera que els granels sòlids, que eixa és la zona on haurien d'anar, estan encara situats el més proper de la ciutat possible amb les molèsties que això causa i no n'hi ha una nova explotació per a aquesta part del moll que està feta i que ningú, diguem, l'ocupa.
Entenem que així l'autoritat portuària no està defensant els interessos públics, no està defensant tampoc els interessos del propi Port de Sagunt i per això hem posat en coneixement de Fiscalia esta manera d'actuar per tal de... Entenem que l'autoritat portuària de València no ha defès l'interès públic i no ha defès tampoc els interessos del Port de Sagunt, perquè aquesta terminal de graners era necessària en aquesta ubicació i perquè ha executat una inversió que després no li ha donat ningun tipus d'aprofitament.